La nova regidoria neix per donar resposta a la necessitat de concentrar i millorar les competències que en matèria de política lingüística té l'Ajuntament de Berga. Rosa Rodríguez, regidora de Llengua de Berga. Feia molt temps que en parlàvem perquè fins ara les polítiques lingüístiques estaven a dintre de l'àrea d'educació, però sí que ja començàvem a anar una mica més enllà i fèiem accions que s'escapaven una mica de l'àmbit educatiu. I per tant ja també sentíem la necessitat de fer un calaix que fos una regidoria de llengua per abastar tot allò que fa referència a la llengua més enllà de l'educació. També estem en un context de preocupació per la davallada de l'ús social de la llengua i per la no garantia dels drets lingüístics, especialment en àmbits de vulnerabilitat de les persones, com és l'àmbit de la salut. I per tant ens va semblar adient que la ciutadania tingués un interlocutor clar. L'àrea de llengua absorbeix algunes de les accions que ja s'han iniciat per potenciar l'ús del català. S'han ampliat les classes per infants i joves a l'estiu l'any passat i a les tardes per reforçar les aules d'acollida. I amb el suport del Consorci per la Normalització Lingüística i la Plataforma per la Llengua, s'han iniciat programes per impulsar l'ús del català i la defensa dels drets lingüístics en diferents àmbits professionals. Hem començat a treballar ja, com us dic, a l'àmbit de la salut perquè els professionals puguin parlar català i també en l'àmbit de fires i comerç, que és un altre dels espais que hem detectat mancances, també gràcies al Consorci per la Normalització Lingüística, que a part de fer classes també fa assessorament i fa un programa que és d'observació, que és l'Ofercat, que miren com estan els comerços a la ciutat a nivell de l'ús del català de les persones que hi treballen, però també de rotulació, i ens fan una mica aquest assessorament en aquest tema. I a part també teníem el tema de les fires, especialment la de Patum, i el mercat setmanal també, que ja es va fer una formació fa un parell de mesos en què es va recordar als paradistes que han de tenir tot retolat en català, però a més volem poder informar, és a dir, no volem aplicar directament una visió punitiva del tema, sinó poder donar suport, i per això ja ens hem posat en contacte amb Plataforma per la Llengua per intentar organitzar algun tipus de voluntariat en aquest tema de les fires i els mercats. La nova regidoria ja està creada i no comportarà cap canvi en l'organigrama polític de l'equip de govern. La regidora delegada de l'àrea continuarà al capdavant de les àrees d'educació, drets culturals, participació popular, feminisme i LGTBI. La creació de la regidoria respon també a la voluntat de la Generalitat d'enfortir institucionalment la defensa de la llengua catalana.